A la denominació Pla i Llevant de Mallorca s'ha donat el sus a la verema d'enguany. S'ha fet en un acte en què s'ha denomenat també veremador d'honor l'actor Jorge Sanz. La celebració s'ha duit a terme al celler Virrei. Els detalls els té Cristina Bauçà. Fa uns moments que l'actor Jorge Sanz ha donat per inaugurada la verema de les vinyes de les bodegues de la denominació Pla i Llevant. Ho ha fet a les bodegues Virrei de Llucmajor com a veremador d'honor. Per enguany destaquen que serà una molt bona anyada perquè no hi ha hagut cap malaltia que hagi afectat el raïm. Ara bé, afirmen que ni les altes temperatures ni la manca de pluges haurà afectat a la qualitat ni quantitat d'aquesta producció. Amb tot, diuen que la producció dels vins d'enguany tindrà com a característica que seran menys àcids i tindran més contingut alcohòlic. Me siento acogido en una isla que, bueno, para mí siempre he venido, pero siempre eres el forastero, ¿no?, que viene como de fuera, y esto, pues bueno, yo lo que siento es como un abrazo, ¿no?, de la gente de aquí. Me siento muy honrado. Les vinyes els hi va bé, la calor, i també els hi va bé sobretot per fer bon vi, que hi hagi un pot d'estrès hídric. El que passa que enguany l'han tingut una mica amb excés i això és una preocupació. Davant això, el que ens preocupa no és just aquest any, sinó els anys que vendran si la cosa segueix de la mateixa manera.